Bona tarda a tothom. Fa uns dies, la nostra filla i el seu xicot van venir a casa a sopar. És que us hem d'explicar una cosa, van dir. Ah, sí? Sí, ja tenim bitllet per anar-nos-en d'aquí unes setmanes. Bitllet per anar-vos-en? Diu, sí, diu, estarem fora 6 mesos, mig any. Déu-n'hi-do. I a sobre, més lluny, només hi ha la lluna. L'endemà em vaig trobar xiulant insistentment una melodia i fent-hi voltes i em sortia una lletra lligada en aquesta melodia. Què és aquesta cançó? Una complanta que avui us porto. Enyor de tu, ocellet meu, que ja voles. Però deixeu-me canviar les ulleres perquè he de llegir la partitura, si no, no em sortirà. Molt bé. Enyor de tu, ocellet meu, que ja voles. Potser 6 mesos, diguem-ne mig any, passa més de pressa del que sembla. Que la sort us acompanyi i que l'amor us bressoli.